106.9, la ràdio que t'apropa. Ei, sí, a tu, que estàs a l'altre costat. Arriba a RKB Ràdio, el teu nou programa magazín, a cel obert. Tots els dies, de dilluns a divendres, a partir de les 4 de la tarda, t'esperem. Posem veu a les entitats culturals i associatives del teu barri. Posem en valor també el comerç de proximitat. Comunicació quilòmetre zero, amb entrevistes, música i moltes, moltes més coses. Recorda, t'esperem tots els dies, de dilluns a divendres, de 4 a 5 de la tarda, des de RKB Ràdio, a la 106.9 FM. Molt bona tarda, benvinguts, benvingudes a la sintonia de la 106.9 FM Ràdio RKB en el programa, que ja sabeu que us estem acompanyant des de la setmana passada tots els migdies sobre aquesta horeta. Passen ara 5 minutets de les 4 de la tarda i comencem Ràdio a cel obert. Antònia, la seva directora, molt bona tarda, què tal, com estàs? Molt bona tarda, Anna, i a tots els acompanyants d'avui i a tots els nostres oients. I tant que sí. Comencem la setmana amb un programa molt xulo. Moltíssim, perquè avui cal dir que ho tenim dedicat a la salut. Ahí es nada. Vull dir que avui ens cuidarem, nos daremos aquello que, com diem, ¿no? Que nos damos mimitos, nos cuidamos, no, Antònia? Sí. Avui tenim el programa dedicat precisament a això, perquè parlarem d'homeopatia, parlarem també d'una malaltia i d'una botiga que, a més, els ajuda moltíssim, que són de celiadictos, per totes aquelles persones que són celíaques. També parlarem, farem l'entrevista a Vegere, que és una botiga tremenda, xulíssima, que, a més, m'he assabentat que tenen un elixir de joventut que ja li he dit, me voy directa. Parlarem amb ella, amb Maite Sánchez, la seva directora, i també avui, com a novetat en el programa, farem una miqueta de meditació guiada amb una especialista que, escolta'm, encara que venim de cada setmana i tenim aquí les forces renovades, però ens farà una meditació superxulíssima i de les poquetes vegades que es fa aquest tipus de meditació a la ràdio. Ella es diu Leonor. Doncs tot això tenim en el programa d'avui, Antònia. Déu-n'hi-do, eh? Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Cal dir també als nostres oients que si es volen connectar també ho poden fer, poden no tan sols escoltar la ràdio, sinó també veure en vídeo en el Facebook en directe de la revista A Cel Obert, que és Facebook/A Cel Obert. I des d'allí ens poden veure com estem aquí amb els estudis, amb els micròfons, amb una miqueta de papers, amb tot aquest jaleillo i podran veure el programa en directe. Així doncs, què et sembla, Antònia? Comencem ja? Comencem. Comencem. Vinga. Pues comencem en aquesta tarda de dilluns, quan passen 6 minutets de les 5 de la tarda, Ràdio a Cel Obert. Molt bona tarda, benvinguts, benvingudes. I com us anunciàvem ara al principi, aquesta tarda visita als nostres estudis el doctor Gonzalo Fernández Quiroga, que ell és portavoz de l'Assemblea Nacional de Homeopatia i a qui li donem la benvinguda. Molt bona tarda, doctor. Molt bona tarda i moltes felicitats per la inauguració del programa. Gràcies, i tant que sí. Bona tarda. Bona tarda? Sí, ja estem a la tarda. Sí, clar, estem ja per són la les tarda, 4. Bona tarda. Si comencem el programa parlant de salut natural i de respecte pel cos, i per què no, per l'ànima també, com no, començar parlant d'homeopatia amb el portaveu d'aquesta assemblea d'homeopatia, el doctor Gonzalo Fernández. Hola, què Moltes tal? gràcies per venir. A vosaltres. A més, arribes des de Niza, ahir estaves a un congrés. Sí, efectivament, hi havia un congrés d'homeopatia a Niza i arribo ahir a la nit. Doncs t'agraïm molt que estiguis aquí amb nosaltres, acompanyant-nos. I bé, parlar d'homeopatia, no tenim tant de temps, no, Anna? O sigui que anirem apuntant perquè si parlem de salut natural i de respecte pel cos, parlaríem d'homeopatia? Sí, i tant, perquè l'homeopatia és una terapèutica mèdica i també s'utilitza en veterinària, com després podem comentar, que estimula els mecanismes autorregulatoris del cos. I en aquest sentit, doncs, és natural, diguem-ne. També els medicaments que utilitzem són medicaments molt segurs,
molt eficaços i que es podem donar a bebès embarassades, a persones grans que tenen fragilitat o que han de prendre molts medicaments. O sigui que és una terapèutica que podem complementar i que molts metges utilitzem per ajudar millor als nostres pacients, segons en quins moments, i que ens ajuda a nosaltres també a ser millors metges, perquè quan més coses podem conèixer, doncs millor, per nosaltres i pels pacients, que és l'objectiu que tenim tots els metges. En aquest moment s'està estudiant, o sigui, a la universitat és com una especialitat. Vostè és doctor, metge? Sí. Soc metge i jo era el director d'un màster d'homeopatia que es feia en col·laboració amb la Universitat de Barcelona, organitzat també per l'Acadèmia Mèdica Homeopàtica de Barcelona, que sóc el director docent, i que porta 125 anys d'existència. Es va fundar el 1890. O sigui que l'homeopatia no és d'ara, és una cosa que ve de lluny. Aquest màster es va retirar per qüestions que ara no venen al cas i ara el que fem doncs, és continuar fent la mateixa ensenyança a la seu de l'Acadèmia Mèdica Homeopàtica de Barcelona, a tots els metges i veterinaris, perquè és un ensenyament dirigit en exclusiu a professionals de la salut, metges i veterinaris que estiguin interessats. Número de col·legiat 24428. Sí. Molt bé. O sigui, si jo tinc si necessito un metge de capçalera, aniria a vostè. Pots anar a qualsevol company, evidentment. Però podria anar a vostè com a metge de capçalera I tant que sí, clar. i després podríem tractar amb... Clar, i addicionalment és disposar d'un recurs més que podem utilitzar en segons quins moments i en segons quines persones, utilitzant aquest recurs homeopàtic en el meu cas o qualsevol altre coneixement que un metge pot tenir. De vegades és un consell dietètic, de vegades és una qüestió psicològica, d'acompanyament. Hi ha molts actes mèdics que no només són fàrmacs, sinó que hem de tenir en compte molts altres aspectes de la persona per fer un tractament més complet i global possible. O sigui, on no arriba la medicina general, podríem parlar de... La medicina general, també els companys que fan medicina general fan el millor que poden dintre dels mitjans que tenen, els coneixements que tenen. Però ja dic, un metge general, també hi ha companys que han fet homeopatia, però nosaltres s'han especialitat també o tenen coneixements de dietètica o de qualsevol altre aspecte que complementa els seus coneixements de la universitat, no? I ho fa, ja dic, per intentar ajudar millor els seus pacients, que és el que intenta. Parlar d'homeopatia és parlar d'una medicina avançada? És la medicina del present i del futur? Bueno, més que una medicina només hi ha una, que és la que funciona i va millor als pacients, i homeopatia seria una terapèutica, i sí que podríem dir que és del futur en el sentit de que, clar, tenim en compte la globalitat, la integritat de la persona. No només de vegades els aspectes més orgànics o físics en què ve la persona, sinó pensem que tot és una globalitat, que tot està en conjunt en el cos, tant el fetge, amb el pulmó, amb qualsevol altre òrgan del cos, i el que fem és mirar la persona des d'un punt de vista global. I jo crec que en aquest sentit sí que és una terapèutica de futur, perquè cada vegada veiem que les emocions, cada vegada veiem que molts tòxics ambientals, que moltes coses afecten a la salut humana, i cada vegada també hem d'educar a la població perquè es faci cada vegada més responsable i que pugui gestionar més la seva salut, diguem-ne. I a vegades passa que tu prens un producte homeopàtic per, no sé, per un mal que tens, una malaltia, i se t'arregla això i l'altre, i l'altre, i l'altre. Jo tinc una cosina meva que va anar a prendre, el metge li va donar homeopatia i tenia estrenyiment, que això en principi no anava per l'estrenyiment, anava per uns mals de caps que no podia treure'ls. Perquè el medicament homeopàtic es dona per la globalitat de la persona. Et posaré un exemple, per exemple, en un estudi científic que es va publicar en una revista molt important, no homeopàtica, es comparava homeopatia individualitzada, o sigui, medicaments homeopàtics individualitzats, amb un antidepressiu per dones depressives menopàusiques. I es va fer aquesta comparació. Els resultats eren
que l'homeopatia era superior al placebo, que l'antidepressiu també era superior al placebo, que l'homeopatia individualitzada era superior lleugerament al medicament convencional, a l'antidepressiu, però el més interessant de tot és que amb els casos de dones que havien sigut tractades amb aquests medicaments homeopàtics milloraven d'altres símptomes a part de la depressió, com eren tots els fogots, etc., que acompanyen la depressió. O sigui, que això indicava que un medicament que dones per alguna, en principi per alguna cosa, quan ho dones pensant en la totalitat de la persona, milloren altres aspectes mèdics de la persona. I per això l'exemple que em posaves, que potser doncs, aquesta amiga teva venia per un problema X i també va millorar doncs, el restrenyiment o algun altre problema perquè el medicament que li va donar, que era un medicament de fons, li donava per la seva totalitat. Així va ser, es va recuperar en general, no només d'allò que anava al principi, no? El tema dels efectes secundaris... Bueno, els efectes secundaris, jo diria que els medicaments homeopàtics són els medicaments més segurs de l'oficina de farmàcia, amb el sentit de que els efectes secundaris que poden tenir són molt poc freqüents, són raros i són irrellevants. Això ho podem dir per els estudis clínics que s'han fet fins ara i per la nostra experiència clínica de fa més de 200 anys que els medicaments estan al carrer en situacions de quotidianitat. O sigui que en aquest sentit ja dic que són a més totalment compatibles amb els medicaments convencionals que podem prendre i són tan segurs que ja dic que podem utilitzar embarassades o amb bebès o amb persones grans que prenen medicaments i de vegades prenen un medicament pels efectes secundaris que ens fa un altre i un altre pels efectes secundaris. En homeopatia, si és possible, es poden baixar el nombre de medicaments que prenem perquè moltes vegades també estem en una societat hipermedicalitzada i hem d'intentar en tot el possible baixar, si és possible, el nombre de medicaments que prenem. Diuen que justament en la societat d'ara és la societat que en aquest any estem més evolucionada, però no obstant és la més medicada precisament per problemes de depressió, d'ansietat, aquestes angoixes... És que també fixa't, si hi ha per exemple, el manual DSM, diguem-ne, que és el que utilitza la psiquiatria, o com el cànon, diguem-ne. Clar, si comencem a dir que si es mor un ser estimat a partir de 15 dies ja hauries, si tens un dol que dura més de 15 dies, t'hauries de medicar, doncs no ho estem fent bé, perquè tots estem patologitzant la societat, perquè hi ha processos que s'han de curar per si mateixos, que de vegades no hem d'intervenir, sinó si tu passes 3 anys i estàs plorant i amb un dol molt intens perquè se t'ha mort algú fa 3 anys, home, potser sí que has de fer alguna cosa. Però si passen 15 dies, o si passa un mes, o si passen 2, jo crec que no has de fer res, perquè és el propi temps el que ha de posar les coses en el seu lloc. O sigui, que hem de tenir en compte tots els aspectes de la persona i és molt important, sobretot l'aspecte emocional, perquè de vegades això té la influència en altres òrgans i malalties o molèsties o afeccions. Clar. Quines malalties es poden curar amb l'homeopatia? Totes? En principi es pot tractar amb homeopatia gairebé la major part de malalties, moltes vegades de manera complementària al tractament que hagi fet. De vegades, d'entrada es pot donar medicaments homeopàtics depenent de l'afecció que sigui, depenent del criteri mèdic. Clar, si fas un cop, doncs, depèn de la gravetat que pugui tenir aquest cop, doncs pots prendre àrnica tranquil·lament abans de prendre algun altre antiinflamatori que et pot donar més problemes. O sigui que s'ha d'estudiar sempre cada cas i amb un criteri mèdic doncs, fer el que és més adient pel pacient, que és el que tot, ja dic, els metges volem, tenim en compte l'eficàcia dels medicaments i que menys efectes secundaris tingui pel pacient. Clar. Seria com potenciar la part natural de la persona d'autocuració. Sí, seria estimular, que és el que havíem comentat, estimular els mecanismes de regulació que tenim al cos. Quan tu et fas un tall, una ferida,
no has de fer gairebé res, sinó que es posen en marxa automàticament una sèrie de mecanismes del cos que el que fan és tancar la ferida o fer que no sangri més. Doncs els medicaments homeopàtics el que fan és estimular aquests mecanismes de guarició que tenim tots. Clar, però no es dona molt suport en aquest moment, no?, que tenim, o potser cada vegada més. És com el món comercial i econòmic s'imposa per davant de les persones, no? Bueno, en aquest moment són uns moments difícils, no només per l'homeopatia, sinó per a un munt de tècniques i de teràpies. Fins i tot és una bogeria, perquè fins i tot es parla de ioga o de meditació, com si això fos dolent per les persones, i totes les persones tenim, o tots els que han practicat, tenen l'experiència de que els hi va bé i que no fan mal. Per què has de començar a dir que si això fa mal, això és una pseudoteràpia, una paraula que s'ha posat de moda i que no està ni al diccionari, no? Llavors són uns moments difícils, però jo crec que això doncs, tot passarà perquè la gent, malgrat això, les enquestes que continuen sortint és que la gent confia, i jo parlo de l'homeopatia perquè és el que conec, confia en l'homeopatia més del 53%, segons l'enquesta de la Fundació Tècnica i Ciència i Tecnologia, el 53% dels espanyols confien en l'homeopatia, segons el CIS eren més de 8 milions de persones. És igual que sigui 8, que sigui només 1 milió, però hi ha molta gent, malgrat tota aquesta campanya en contra, que té l'experiència pròpia de que això li va bé. I, a més, com a pacients, i tots som pacients, doncs tenim la llibertat, una vegada que ens informen, la llibertat de triar quina opció terapèutica és la que ens agrada més. I hem de recordar que la medicina basada en evidència, que de vegades es parla molt d'això, un dels principis que té és que s'ha de respectar els valors i les preferències del pacient. I de vegades això s'oblida. O sigui que... Clar. Bueno, sempre ha passat això, no, doctor? Sí. Quan hi ha hagut un avanç científic, sempre ha estat persones o entitats o grups humans que han intentat frenar qualsevol tipus d'evolució humana. I per això dic jo que és Jo crec que hem de caminar per una integració de teràpies que potser no tenen el volum d'evidència que tenim en la medicina convencional, perquè tenim també més recursos, però que teràpies que estan molt arrelades arreu del món, com la homeopatia, per exemple, l'acupuntura, la medicina naturista, que ja dic que són una realitat social, universitària, de formació, etc., i que integrar de manera prudent aquests coneixements per poder ajudar millor a les persones, que és el que tots volem. Doncs, doctor Gonzalo Fernández Quiroga, moltíssimes gràcies per apropar-nos avui al tema de l'homeopatia i, com no, de la seva associació. I... Potser una web? Sí. Potser tenir una web, doctor? Exacte. Sí, podeu entrar aquí a Barcelona, a l'Acadèmia Mèdica Homeopàtica de Barcelona, que ja dic que és aquesta entitat que fa 125 anys que es va fundar al 1890, i que podeu entrar a la web per conèixer-nos millor. Jo tinc aquí una que és la que a mi és la que més m'agrada, de les que consulto habitualment, que es diu hablandodehomeopatia.com. Aquest és un blog que hem fet entre diversos companys, que també està molt bé i és una molt bona font d'informació d'homeopatia, i que podeu visitar i veureu articles de tot tipus, científics, humans, etc. hablandodehomeopatia.com. hablandodehomeopatia.com. Mira, ho consultaré, I tant, ja veuràs com t'agradarà molt. I tant que sí. Xulíssima. Els últims entrades és Famosos i homeopatia, el sexo i homeopatia, teniu... Vaja. Molt bé, doncs. Prenem nota. I tant que sí. Doctor, moltíssimes gràcies, com deia, per avui estar aquí amb nosaltres en aquest programa de ràdio, i que vagi molt bé. Gràcies. I nosaltres continuem amb més cosetes. Estàs escoltant a Cel Obert des de la 106.9 FM. I continuem com passen 22 minutets de les 4 de la tarda i és ara hora de saludar a Isabel Truyenque, directora i propietària de Celiadictos. Molt bona tarda. Què tal, Isabel? Hola, bona tarda. Molt bé. Encantada d'estar aquí amb vosaltres. Cal dir que Celiadictos és una botiga d'aquí de Barcelona que està al carrer La Pobla de Lillet número 5, no? Sí. I que també, precisament, parlant de webs, teniu una web que podem consultar? Sí, podeu consultar i també tenim venda online només a Barcelona
funciona per això. Com va néixer la botiga? Com va sorgir la idea? Com va ser? Bueno, la idea va sorgir d'un negoci que no acabava de funcionar a nivell de pastisseria i gelateria. En aquells moments la idea era, bueno, o tanquem o fem alguna altra cosa. En aquells moments jo tinc intolerància al blat, jo ja feia coses pel meu compte a casa meva per mi. Sí. Llavors, una persona que estava en el món del sense gluten, ell feia preparats de farines i em va dir, ostres, per què no fem una prova, a veure com funciona això i tal? I vam dir, bueno, doncs provem-ho. Llavors vam estar durant un mes i mig fent proves a l'obrador i donàvem a provar el producte sense cobrar. De seguida vam veure que la gent tenia una resposta molt positiva. De fet, d'això fa quasi 6 anys i del que fèiem llavors el que fem ara res a veure, perquè hem evolucionat. Però sí que és veritat que la gent de seguida va respondre molt bé perquè hi havia una manca important al mercat de productes sense gluten artesà o natural, diguem-ne. Però sí que hi havia productes sense gluten als súpers, com hi ha encara, Sí. Però, clar, si mires etiquetatge, molts conservants, additius, colorants... I també cal dir que teniu precisament per intolerants a la lactosa, vull dir que els vostres productes també els poden menjar les persones que siguin intolerants a la lactosa, no? Vam començar també amb la intolerància a la lactosa perquè molts dels clients celíacs també tenien problemes amb la lactosa. Llavors vam decidir seguir creixent en aquest món i vam treure també tot el tema làctic dels nostres productes. Cal dir que els productes que teniu són molt amplis, és a dir, des de panaderia, pasteleria, los cakes, les galletes, los croissantillos, pizzas, les kits, les coques i també per celebracions, no? Sí. És a dir, teniu una àmplia gamma de productes en tots aquests sentits. Vam començar a poc i vam començar només amb temes de pa, sobretot, i fèiem 4 pastissos, 4 magdalenes i de més, però vam anar desenvolupant producte. I el producte, a veure, tots els productes són estrella perquè tots es venen, però bàsicament perquè com que vam començar amb el pa potser és el que més es ven, el pa, perquè trobar un bon pa al mercat sense gluten, fet a diari, que no es trenqui, que no s'esmicoli, és difícil. Clar. Perquè el gluten té una funció molt important. Llavors, al no tenir aquesta proteïna, ens trobem que hem de treballar amb altres farines i amb altres productes perquè el pa quedi bé. Sí, perquè també treballeu amb harina de trigo sarraceno i harina de trigo de amaranto, no? O alguna cosa així. Sí. És que l'harina de trigo de amaranto no l'havia escoltat i m'ha sobtat. Sí, l'amaranto no té res a veure, però potser perquè es conrea a la mateixa alçada ve ser com una quinoa. Ah, val. El que passa és que l'amaranto ve de Bolívia i la quinoa ve de Perú i són pseudocereals que es trituren, igual que tritures el blat, ho fas amb aquest tipus de pseudocereals. El que passa que la força que té el gluten quan tu el treballes, en aquest cas no el tens, però dintre de les farines sense gluten hi ha gamma de farines, és a dir, per exemple, a mi no m'agrada treballar l'arròs pel pa, perquè té molt poc cos. Sí pels dolços, perquè dona molta esponjositat, però el pa en si queda molt poc gustós, queda molt tou. En canvi, amb amaranto, amb tef, amb trigo sarraceno, que dona error perquè porta la paraula trigo al mig, però no té res a veure. Sí, no? Sí. Llavors, el tef que ve d'Etiòpia és molt bo, és molt nutritiu. Hi ha infinitat, també hi ha qui treballa amb garrofa, més per dolç i de més, però també hi ha qui fa pa a la castanya, és molt bona també per fer tant pa com dolç. També feu precisament les tartes per a los cumpleaños, no? Aquestes tartes d'aniversari, perquè també els peques, si són intolerants o si són precisament celíacos, que puguin gaudir del seu pastís d'aniversari. Sí, efectivament, perquè sap greu. A veure, sap greu que algú es quedi discriminat amb una taula, sigui adult o sigui nen, però els nens sobretot sap com greu, no? Llavors, qualsevol dels pastissos que fem, de fet tenim clients que no són celíacs i venen a buscar postres, la qual... També que així queda... Això a mi em dona una tranquil·litat de pensar que el producte, perquè jo no sóc la més indicada que és el millor producte del mercat, no? En el sentit que sóc jo la propietària, però sí que és veritat que tenir clients que no són celíacs i venen i molts clients al principi et compren una peça petita per provar, per la persona celíaca de la família, però després quan hi ha celebracions és un pastís per tota la família. Un bassini, una sacher o un pastís de compleanys personalitzat. O sigui, diguem-ne que teniu també molt de públic adult, però també per infants, precisament, per aquests aniversaris, que també el poden menjar els peques, no? En definitiva, no? Quan són nens petits, sobretot fem
tipus pa de pessic, amb una mica de xocolata, coses simples perquè als nens és el que els agrada. Si els dones coses molt carregades no s'ho mengen, però en canvi un pa de pessic amb una mica de xocolata els encanta. Porteu ja 6 anys, com tu dius, aneu evolucionant moltíssim. El proper així projecte mig que teniu és fer, si no ho tinc mal entès, galletes salades, no? Sí, en ello estamos. Sí? El tema de la part salada, perquè quan vam començar només fèiem pa i dolç, diguem-ne. Sí. Però hem anat evolucionant en tot el tema salat perquè és algo que hi ha molta demanda. Jo, per exemple, jo no soc de dolç, jo soc de salat. I jo, per exemple, avui els deia als nois, tenien allà tota la taula plena de magdalenes, cakes i tal, i a mi no em crida gens l'atenció. I no vull dir que no em mengi, però jo, en canvi, si hi ha una empanada o hi ha una quiche, és una cosa que... I les galetes salades estem fent proves perquè és una cosa que també ens demanen molt i per fer càterings i aquestes coses surten molt bones. Hem fet coses que ens agraden, però hem de seguir millorant. Però estamos en ello. Molt bé. Doncs ja saben, estem parlant amb Isabel Trullenque de la botiga, precisament tenen una web que la tornem a repetir si de cas, per si volen, doncs això, fer comandes, la botiga online, no? Repetim la web? Sí, és celiadictos.com. Exacte, celiadictos.com, que està justament al carrer La Pobla de Lillet, número 5, aquí a Barcelona. I un telèfon al que es poden adreçar si ens estan escoltant? Sí, el 93 409 3131. Doncs Isabel Trullenque, moltíssimes gràcies per estar aquí avui a la ràdio amb nosaltres. Gràcies a vosaltres. I compartir aquesta estoneta amb nosaltres des de RKB Ràdio, la 106.9. Nosaltres fem una pausa per publicitat i tornem ara mateix. Amanece junto al lecho donde el sol descansa, el mar te calma, la paz se hace hogar. El tiempo dice que no tiene prisa, todo es cuestión de cuando quieras llegar. No creas que todo da lo mismo, solo es que nada parece importar. Donde el sol descansa, nadie quiere correr. Donde el mar te calma, el tiempo no se deja coger. Todo está en su lugar. Donde el sol descansa, donde el sol descansa. Escuchar y no hablar si no hay nada que decir. Salitre y viento, trocitos de vida. Cuando los pájaros confían en ti, no es necesario un plan de huida. Suenan canciones de los sitios, que todo encaje, no es casualidad. Donde el sol descansa, nadie quiere correr. Donde el mar te calma, el tiempo no se deja coger. Todo está en su lugar. Donde el sol descansa. Take it easy, va siendo hora de aprender que aquí de nada sirve correr. Take it easy. Donde el sol descansa, nadie quiere correr. Donde el mar te calma, el tiempo no se deja coger. Todo está en su lugar.
el sol descansa, donde el sol descansa, donde el sol descansa. Des de fa 10 anys que la revista Celobert arriba puntualment més a més als diferents barris de la ciutat, oferint-vos informació de proximitat. Entitats culturals, associatives i comerços són els nostres protagonistes. Ara també a Ràdio Celobert. Una selecció de les millors entrevistes les trobaràs a la revista del mes següent. Demana-la als comerços del teu voltant. I si vols més informació, contacta'ns a través de la web a celobert.com i a les nostres xarxes socials. I continuem des de la sintonia de la 106.9 FM Ràdio RKB, aquí en el programa Ràdio a Cel Obert. Ja sabeu que us acompanyem totes les tardes, de dilluns a divendres, des de les 4 i fins al punt de les 5. I bé, venim d'aquesta pausa musical en el que hem escoltat la cançó de Joel Reyes i de Paula Rojo, Donde descansa el sol, una bonica cançó que avui ens ha acompanyat, no, Antònia? Preciosa. Molt xula, eh? A més, té molt de ritmillo, eh? I tant que sí. I comencem, doncs, aquesta segona part del programa, començam amb Maite Sánchez, responsable, en aquest cas, directora del Centre Vegere d'aquí de Barcelona. Molt bona tarda. Molt bona tarda. Moltes gràcies per invitar-me i un plaer estar amb tots aquesta gent superinteressant. Cal dir que és el primer centre d'estètica vegana de Barcelona, no? Correcte. Sí. Com va néixer una miqueta la idea? Bueno, vam fer un estudi de mercat i ens van trobar que sí que n'hi havia moltes opcions per vegans només en alimentació, però en el camp del cuidar-se a un mateix, per la pell i demés, no n'hi havia res. Llavors ens hem metido en este volao. I bueno, ja portem un any i mig, no, algo més d'un any i mig, i estem molt contentes, la veritat. Sé que precisament, justament comentaves que seleccioneu molt i molt requete bé els productes, sobretot perquè estiguin lliures de parabenos i tots els components aquests que són. A veure, fem servir sobretot olis vegetals, olis essencials, i és molt important sobretot la qualitat. Quan la gent, al principi, sobretot, venen a la botiga i les comenten, no, fes servir olis que van molt bé per la pell. De veritat, olis? Però com voy a poner aceite a la piel? Impossible. Doncs no, sí, perquè aquests sí que són bons, són de primera premsada, porten totes les seves propietats, llavors el que farà és equilibrar la teva pell. I bueno, a partir d'ahí és canviar una mica la Dicen que no te puedes poner nada en la piel que no te puedes comer. Aquest seria un dels vostres lemes, no? Sí, no? perquè la pell és un òrgan. Sí. Com el fetge, l'estómac, la resta. Llavors, ho hem de tenir molt en compte perquè s'ha de cuidar. No sé, si et poses les cejas d'alcohol, què li passa al fetge? Que es posarà malalt, no? Doncs a la pell passa el mateix. És un òrgan i s'ha de cuidar i s'ha de respectar. Cuidant i respectant, també quan feu la selecció dels productes, teniu molt en compte que tinguin el distintiu de cruelty free, és a dir, que no es tinguin relacionats amb el tractament o explotació dels animals. Correcte, sí. Era un dels motius d'obrir Vegere també. Una mica conscienciar a tothom de que no fa falta el patiment animal per obtenir alguna que sigui bo per la salut. I quins serveis podem trobar a Vegere? És a dir, que feu massatges o què feu? Tenim rituals. Llavors, dins de cada ritual n'hi ha diferents massatges o tractaments. Mira, l'Antònia ja s'està movent. Ja ens estem imaginant el massatge. Per nosaltres, sobretot, és molt important que la gent, quan vingui, que estigui molt, molt relaxada, que es trobi en un lloc relaxant. Escolta, em sembla que m'aniré allí de cap, On esteu? On esteu? Per això triem també productes que siguin de molt bona qualitat. I, bueno, dins dels rituals, com deia, tens des de massatge terapèutic, drenatge limfàtic, fent fins i tot acupuntura facial per les arruguetes i tot això, que va molt bé aquest tractament. Que bé, no? Massatge COVID també, per facial. Per descontractures feu alguna coseta també de vegades? Sí, el descontracturant. I a més ho combinem amb pedres calents. Sí. Sí. Ai, el de les pedres calents sona bé, eh? Sí. Ostres. Aquesta combinació, quan estem en aquest món
tot així una mica estressats. Clar que sí. També molt feu bé. massatges precisament que són reductors, no? Sí, Que aquest fèieu ho a fem Madrid, no? en maderoteràpia. Amb maderoteràpia. Sí, són uns aparells de fusta Sí. que, bueno, cadascú té la seva funció i es anem combinant per fer el que és el remodelatge del cos. I a mi un que m'ha sobtat molt l'atenció i d'allò que dius, uy, lo voy a ver qué es. Es elixir de juventud. ¿Qué voleu dir amb això? A ver, porque eso de aquí, que vayan quitando algunas arruguillas, escolta, fantàstic. Doncs és un tractament que combinem diverses cosetes. Entre oligoelements, treballant en olis essencials, olis vegetals, fent les barrelles i sobretot l'estrella de l'elixir de joventut és el massatge Covido, que és increïble, és fantàstic. És un massatge molt actiu que fa a la cara i el que fa és posar, o sigui, activar molt la circulació, l'oxigenació de les cèl·lules, i llavors aquestes, en un bon banyar i una bona estimulació, comencen elles mateixes a treballar. Clar, perquè imagino que és un dels... Ai, perdona, sí, digues. No, que em fas pensar que parlàvem d'homeopatia i de despertar la pròpia capacitat del cos, no? Sí, exacte. I vendria a ser el mateix, no? Perquè a nivell d'estètic també, no? L'organisme... És que està tot pensat des d'un punt de vista molt respetuós per la gent, sobretot això. Si la pell només necessita menjar olis, doncs li posarem olis i els millors. I li farem els tractaments que necessiti per cadascú, perquè a més ho fem molt personalitzat. I sí, té una mica a veure amb la homeopatia des del punt de vista més respetuós per la gent que ve. Clar que sí. Tenim aquí com una sintonia de fons, se't diu? Una sintonia així de fons, que també ens estan acompanyant. Per cert, Béguere, on estan? On esteu situats a Estem Barcelona? a Gràcia, al barri de Gràcia, al carrer Ramon i Cajal, 32. 32. I un telèfon al que podem trucar, per exemple, seria el 93 639 3917. Sí, correcte. També teniu pàgina web perquè es puguin adreçar i que vegin una miqueta tots els massatges i tot el que feu. A la pàgina web té tota l'explicació de cada un dels tractaments, la durada i tot. I qualsevol dubte ens podem trucar tranquil·lament. I cal dir que també teniu un blog força interessant precisament per dubtes i per cosetes i que aneu penjant cada X temps els articles. Exacte, sí. Bueno, tenim una mica abandonat perquè tenim un munt de treball, gràcies a Déu. Molt bé. I volem continuar així i, bueno, retornarem de mica en mica. Doncs Maite Sánchez, directora del Centre Béguere, aquí a Barcelona, al carrer Ramon i Cajal, número 32. Moltíssimes gràcies per aquí estar en directe avui en el nostre programa. I tornem en uns minutets perquè per anar finalitzant en aquesta recta final, mai millor dit, tenim una meditació guiada. Presentarem a la persona que ens la farà, però seran d'aquí a uns segons. Estàs escoltant A Cel Obert des de la 106.9 FM. I aquí en el programa aquesta tarda, avui a Cel Obert, per primer cop perquè no és gaire habitual que es faci una meditació guiada des de la ràdio, ens la portarà Leonor. Leonor, molt bona tarda, benvinguda aquí a la ràdio. Hola, buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, quina novetat, no, Antònia? Bueno, és tota una iniciativa que va sorgir així, no? Parlant amb la Leonor, jo li comentava la idea de fer aquest programa tan xulo i va sorgir la idea, no? A mi m'agradaria presentar a Leonor Fernández, que jo la conec des de fa molt de temps i és molt difícil definir-la i descriure-la, però em poso jo i segur que em surt bé. Jo dic que si jo estuviese interesada en despertar mi propia sabiduría interior,
aquello que dices, necesito conectar conmigo misma. Y no me es fácil. Sin dudarlo, me iría Leonor Fernández. Ella es licenciada en Psicología por la Universidad Autónoma de Barcelona, hizo después un máster de Terapia Cognitiva Social en la universidad y es una experta en muchas cosas, pero podríamos decir algunas. Es experta en hipnosis, también por la universidad, por la Autónoma, y lleva trabajando más de 30 años. Ella tiene consulta particular, pero también hace trabajos muy bonitos, muy preciosos, que yo conozco algunos, de crecimiento personal. Y de trabajar esa parte de sabiduría interna, ¿no? Ella dice, bueno, soy psicóloga integrativa, porque no es solo junguiana. ¿Cómo es eso de integrativa, Leonor? Bueno, porque ya llevo muchos años trabajando y entonces soy una persona que me gusta estudiar y tengo muchas inquietudes. Entonces pienso que cada modelo teórico tiene técnicas muy interesantes. Entonces esas técnicas las he ido integrando en mi trabajo, ¿no? Y son muy útiles, ¿no? Porque creo que es muy importante diferenciar entre las técnicas y la teoría que está detrás de ellas. Las teorías siempre es teoría, y las técnicas es una forma de aproximarnos a la experiencia, ¿no? A un proceso experiencia, que es el que nos ayuda a hacer el proceso de cambio, ¿no? Uh-huh. Lo que vivimos nos cambia, lo que queremos no. Las ideas son ideas. Y eso es más difícil quizá, ¿no? Bueno, más difícil no, porque realmente a veces estamos muy desconectados a veces de la experiencia y las ideas, ¿no? Y eso es lo que nos da incoherencia y a veces nos da, pues bueno, no estar tan cómodos en nuestra piel, ¿no? Uh-huh. Porque las ideas son eso, son solamente desde el mental, desde la conciencia mental. Mientras que nosotros donde vivimos, amamos, reímos y sobre todo también pues sufrimos o algo es en nuestro cuerpo, en nuestra vida, en la experiencia. Eso es vida. La vida es vida. Y la teoría es explicación de vida, que está muy bien porque es una forma de querer ordenar y aproximar. Pero a veces confundimos la teoría de la vida con la propia vida y lo que queremos es estar vivos. Leonor cree que las personas poseemos una sabiduría innata que puede recuperarse y potenciarse. Y para ti es muy importante, ¿no? El inconsciente, la imaginación, el lenguaje simbólico. Sí, yo creo que vivimos en una época donde la conciencia mental, todo lo que es mental, se ha hecho tan grande que ha anulado otra forma de conocimientos o conciencias internas. Y eso nos hace, de alguna forma, no haber perdido nuestra conexión con el origen o con lo corporal, ¿no? La homeopatía, que es una gran forma de conectar, holística, ¿no? También la forma de conectar. Y la imaginación y el mundo visual, que es lo que vamos a hacer hoy, la visualización, ¿no? Vamos a visualizar, es jugar con lo simbólico y es ir a una conciencia que es mucho más próxima a nosotros y nos puede ayudar a resolver desde nuestro interior, no desde ayuda externa, sino desde nosotros. Y Leonor, te vamos a tener aquí cada lunes. Eso creo, eso me han dicho. Eso lo quería comentar porque todos los lunes se quedará como sección fija Leonor Fernández. Sí, me hace muchísima ilusión, la verdad, porque todo esto de la visualización y tal, realmente en radio es muy novedoso, muy poca gente lo hace. Pues vamos allá. ¿Qué nos tienes preparado, Leonor? Sí, poco a poco cada lunes hablaremos un poquito más de lo que es la imaginación, lo que es la visualización, lo que es la meditación. Y hoy vamos a hacer una meditación inicial que le podríamos llamar el jardín interno. Entonces sí que me gustaría ya las personas que están escuchando que ya se acomodaran, que se pusieran en una posición que puedan estar 10 minutitos sin pensar en nada más, ¿no? ¿Esta meditación? Y también los de la sala, porque si lo hacemos todos juntos nos va a ayudar a crear y a ver si podemos transmitir a los que nos oyen esta energía y esta paz. Entonces, lo primero que tendríamos que hacer, Leonor, es cerrar los ojos, quizás. Sí, lo primero sería, yo antes de cerrar los ojos, pediría a las personas que se pusieran en una posición cómoda, que se asentaran y se pusieran. Esta meditación, Leonor, va a durar 10 minutos. Va a durar 10 minutos. Para que sepamos. Sí, va a durar 10 minutos.
para que ya finalice el programa, ¿no? Para Ok. que... Perfecto. Entonces vamos a hacerlo. Entonces ahora me gustaría que las personas que están escuchando en esa posición cómoda, ya si quieren cerrar los ojos o aún no, de alguna manera conectaran con su respiración. También aquí. Los que ya quieran cerrar los ojos lo cierran y vamos a observar algo que es la respiración, cómo respiramos. Para ello va a ser útil poner la mano en el pecho y vamos a inspirar suavemente, muy lento, tiene que ser muy cómodo. E inspiramos. Y si observáis al inspirar, veréis que el cuerpo se expande, el pecho se abre. Dejaros llevar por esa sensación de expansión. Y al soltar el aire, poco a poco, lentamente, observaréis que el cuerpo se relaja, suelta y se recoge en un punto interno. La respiración la podemos llevar ahora a todo el cuerpo. Inspiramos y dejamos que todo nuestro cuerpo se expanda. Soltar, expandiros. Y al soltar el aire, observar cómo esa energía que soltáis os lleva a recogeros, a relajaros, a estar cada vez más dentro de vosotros mismos. Y la respiración en ese momento se convierte en un latido de expansión y recogimiento. Observar cómo vuestro cuerpo cada vez está más relajado y soltáis. Disfrutáis de este momento para vosotros mismos. Y en ese estado de paz y tranquilidad, visualizamos una nube de luz. Imaginar una nube luminosa, con una luz naranja, cálida, que poco a poco va acercándose a vosotros. Sentir esa calidez, esa ingravidez y dejar que la nube os envuelva. Os envuelva cálidamente. Sentir esa sensación de calidez, de serenidad. Y ahora imaginar que esa nube emprende un suave viaje y notar esa sensación de ascenso hacia arriba, muy suave. Acomodaros en la nube, confortablemente, suavemente, y dejar que esa nube se desplace. Y en ese desplazamiento, en esa sensación de dejaros llevar, observar el paisaje, un paisaje que os lleva a la naturaleza, donde podéis ver desde arriba árboles, manantiales, bosques. Mirad
observar qué fácil es esa sensación de dejarse llevar, de poder sentir la naturaleza. Si observáis, veréis que abajo hay un precioso jardín. Así que pedís a vuestra nube que descienda suavemente, lentamente, que descienda hacia ese jardín hasta que os deposite en el suelo. Y ahí emprendéis un camino por ese jardín, observando los preciosos árboles frutales que hay, con frutas de todas clases. Observar cuál os gusta más, qué árbol es el que os llama más la atención, qué fruta es la que más os apetece y tomarla, cogerla y sentir su tacto, ver su color, su textura y su sabor, disfrutar. Si vais observando el jardín, veréis que hay flores de diferentes colores, arbustos diferentes y una fuente hermosa con un agua clara y transparente. Un agua pura. Beber de ese agua si os apetece. Disfrutar de esa sensación de naturalidad. Y ahora os voy a pedir que busquéis en ese jardín una llave. Una llave que se halla ahí, escondida para vosotros. Es la llave que puede abrir las puertas que necesitéis. Buscarla y cogerla. Visualizar cómo cogéis la llave. Está ahí para vosotros, en ese jardín interno. Y con esa llave, sabiendo que podéis volver cuando queráis a vuestro jardín, volveros a subir en esa nube confortablemente y dejar que la nube suavemente emprenda el camino de regreso y os traslade hacia el aquí y el ahora. Sentir ese traslado hasta aquí y ahora, notando esa sensación de paz y sabiendo que lleváis la llave que podrá abrir esta semana más de una puerta.
Doncs amb aquesta pau, amb aquesta calma, amb aquesta tranquil·litat que ens envolta, us diem adeu i fins demà. Leonor Fernández, muchísimas gracias por estar hoy aquí en nuestro programa. Gracias a vosotros. Gràcies. Us recordem també que demà estarem en el barri de les Corts fent el programa en directe. Estarem a la Biblioteca Montserrat Abelló, que està al carrer Comtes de Bell-lloc 192. Al control tècnic ens acompanya Jordi Pérez i nosaltres ens acomiadem des de la 106.9 FM. Fins demà. Gràcies a tots i a totes per haver estat avui aquí. Fins demà. Adéu. RKB 106.9 FM. Marisqueries La Paradeta. Vine a gaudir del marisc d'una manera